Bon dia, lletraferits, què diem de bo? Avui vinc amb un vídeo molt interessant per a moltes persones perquè se'n poden extreure moltes reflexions que jo crec que ja cal posar damunt de la taula. En primer lloc analitzarem, doncs, quina qualitat té el català de l'anime anomenat One Piece, que va tenir un gran èxit a Catalunya i arreu dels països catalans entre el públic catalanoparlant fa uns anys. En aquest vídeo em centraré en One Piece, però tinc pensat fer més vídeos sobre Bola de Drac, sobre, al cap i a la fi, altres dibuixos animats que van tenir una gran influència lingüística també per a moltes persones joves ara fa uns anys. I en segon lloc compararem aquest model lingüístic d'aquestes sèries com One Piece, Inuyasha, Bola de Drac de fa uns anys, que era un model, ja us ho avanço ara, molt bo, tenia una gran qualitat el català en general que apareixia en aquestes sèries, amb el català que actualment TV3 ofereix a les generacions més joves. Per tant, som-hi, comencem amb l'anàlisi lingüística d'algunes escenes memorables de l'anime One Piece. Nois, ja podeu anar a buscar els vostres somnis a la Gran Light. Ara és l'era de la gran aventura. Era somnis i els anells, tots solquem el vent. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. Anels, brúixoles no en vull. Brúixoles no en vull, treuen emoció. És a dir, fins i tot els pronoms febles estaven ben col·locats, ben posats. Era un català genuí, era un català correcte. No era el català que parlava la gent del carrer i no sortia un personatge de cop i volta que parlava en castellà. No, no, no. El doblatge dels animes en català es feia en bon català i molt jovent dels països catalans va créixer sentint, va créixer seguint aquestes sèries que tenien un model lingüístic impolut. Sobretot, perdoneu-me si ho comparem amb els models actuals. I si algú em barra el pas, no m'aturarà, no em faré enrere, perquè jo tinc un objectiu molt clar, una promesa he de complir. I si algú em barra el pas, és un català que tenia expressions, frases fetes, pròpies, genuïnes, en contraposició amb el català que actualment se sent a TV3, no exclusivament a programes dirigits o adreçats a les persones més joves, sinó a TV3 en general. Estic segur que si ara no us retireu, hi haurà moltes més morts innecessàries en tots dos bàndols. I si a algú li han quedat ganes de lluitar, que vingui a fer-ho contra nosaltres! La frase "estic segur que si no us retireu" en català actual o en algun d'aquests programes o tertúlies per al jovent que fan hauria estat, i jo n'estic segur, hauria estat estic segur de que si no us retireu, estic segur de que si no us retireu, aquesta preposició ha de caure. I això, les persones que feien el doblatge, els assessors lingüístics, abans treballaven i feien un contingut de qualitat increïble i per tant feien aquestes correccions. Estic segur que no hi trobareu errors d'aquesta classe als doblatges de l'anime en català. Ara com ara també hi ha contingut de qualitat en català a la televisió pública de Catalunya o a les altres televisions, és clar que sí que n'hi ha, però el contingut que s'ofereix als joves no és de la mateixa qualitat lingüística si el comparem amb aquesta època daurada, podem anomenar-la fins i tot, del doblatge en català. Ara mateix tinc una barreja de nostàlgia i de preocupació lingüística. Tot s'ha de dir. La construcció en tots dos bàndols també demostra aquesta preocupació, aquestes ganes de treballar bé a l'hora de traduir al català. És una construcció totalment genuïna i molt recomanable. Ara no puc cridar prou perquè em senti tothom. Sisplau, digue'ls-hi tu després. El que ara et diré, germanet. Perdoneu-me els fans de la sèrie per tallar aquest moment tan èpic i tan trist. La frase és "ara no puc cridar prou perquè em senti tothom". Podria ser una frase que no té res d'especial, és una frase ben natural en català, que es pot sentir arreu, però avui en dia, en algunes d'aquestes tertúlies o programes dedicats als joves, podríem sentir fins i tot "ara no puc cridar suficient perquè em senti tot el món". Us n'adoneu de la diferència? Ara puc cridar prou perquè em senti tothom, català, una estructura catalana. Ara no puc cridar suficient perquè em senti tot el món. Paraules catalanes
dins d'una estructura castellana. Era un model lingüístic curós que vetllava per la salut de la llengua. Em dol molt parlar en passat perquè a mi m'encantaria, i crec que és el que hauria de ser, que a la televisió pública de Catalunya i de la resta dels països catalans hi hagués un model lingüístic, un català de qualitat, un català genuí, però al mateix temps un català que fos natural, que fos espontani, que fos real. Es pot trobar aquest equilibri i la prova són aquests doblatges que es van fer fa uns anys. Tampoc fa tants anys que es van fer. Aleshores ja vaig guanyar el teu germà Ace. Que no ho entens, això? Els vostres poders de fruites del diable no serveixen de res contra mi! En l'oració que no ho entens això, es pot destacar una estructura sintàctica molt pròpia i molt natural de la llengua catalana, que és una tematització a la dreta. No cal aprendre's això de memòria ni saber que és una tematització, però aquesta classe d'oracions, que no ho entens això, què hi fas, aquí, oracions com no en tinc, de gana, ja les has agafat, les claus, i n'hi hauria moltes més, són exemples de tematitzacions a la dreta, que és una estructura sintàctica molt important per al català. I com que en castellà ben bé no hi és una estructura que també cada cop s'empra menys. Espera, Rufi, noi! Para! Ja n'hi ha prou! Deixa'm anar! Ara no, aguanta't! No, Rufi, noi! Pensa-hi bé! Pensa-hi bé, aquest i final, perquè és pensar en alguna cosa, pensa en la teva prioritat. Per tant, hi ha un ús molt correcte dels pronoms febles i molt natural, no queda gens estrany, no és un català artificial. Com pot ser un pirata a qui no li interessen els tresors? Doncs va, digues què t'interessa a tu. Va, contesta, Newgate! Tenia una cosa que he volgut des que era molt petit. Ah, sí? Va, digues, i què és? Una família. Des que era molt petit. No des de que era molt petit, que és una construcció incorrecta, perquè com que en castellà és des de que era muy pequeño, doncs en català des de que, però no, des de que en català no és correcte, és des que, la preposició de caure davant de la conjunció. I el doblatge, efectivament, ho feiem bé. Tal com hem comprovat, el doblatge és perfecte, és gairebé impolut. La sola cosa que jo hi afegiria és que hi hagués hagut més diversitat dialectal, que també hagués aparegut un personatge que tingués un català de València, un català de Mallorca, un català de les Terres de l'Ebre, un català de la Catalunya Nord, si és que se'n pot trobar, que hi ha casos més complicats que d'altres, efectivament, però que hi hagués hagut més varietat, que no tot fos català central. Tanmateix, a banda d'això, era un referent lingüístic de qualitat, d'una qualitat molt bona. No com avui en dia, ara ho veurem. Vull recalcar, abans de comentar el programa actual adreçat al jovent, que no és culpa del presentador, no és culpa dels treballadors, sinó que això és responsabilitat de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, perquè no aposten, no inverteixen de cara al públic jove, que jo crec que és molt important, atès que una de les finalitats de TV3 és lluitar per a la llengua catalana. Doncs a veure, si és lluitar per la llengua catalana, fixem-nos, sobretot, focalitzem-nos d'una manera molt important, substancial, cap al públic jove, que això serà el futur. Una miqueta de lògica, sisplau. A veure, noies, expliqueu-nos. Exàmens i xuletes. Què penseu? Pues que realment ha sigut molt útil en moltes ocasions de la vida, Molt bé, sinceritat absoluta. Sí. Efectiu. Diàriament. I tu? De tant en quant. Ah, bueno, diàriament, de tant en quant. De tant en quant, malament, pues malament. Els pronoms febles han desaparegut. Ja no n'hi ha ni el més mínim rastre. Ai, que em deprimeix això. Aquest programa s'anomena Mutzeta, que es fa en línia i va adreçat als adolescents, al jovent. I bé, doncs el model lingüístic crec que s'hauria de cuidar molt, però que molt més. Fatal en quin sentit? Fatal de que odio las chuletas. Per què? Porque me pillan. L'altre fet, per què? Porque me pillan. Es una barbaridad. Pillan. No sé mentir, no sé disimular. Bueno, no me gustan, pero si hay que hacerla, pues se hace. Bé, no fa ni 30 segons que va el vídeo i ha aparegut el majestuós castellà.
El majestuós castellà ja ha aparegut. I d'acord, que és una entrevista al carrer, que al carrer hi ha molta gent que parla en castellà, però tu pots entrevistar així, en una entrevista d'aquestes que no costen ni 3 segons, 20 persones, i si 10 et parlen en català, doncs fas un programa amb les 10 que t'han parlat en català. N'entrevistes 50 i fas una selecció. I tot això pot sonar radical, fins i tot molt radical, perquè vivim en una societat plena de complexos en aquest sentit. Però, enteneu-me, és un programa que es va crear, que es va concebre perquè el jovent tingués contingut en català. Si entrevistes persones que parlen en castellà, doncs això no ho aconsegueixes. I si tu parles en castellà, les persones que parlen en castellà encara menys, hi ha una sèrie d'actituds que, des d'un punt de vista lingüístic, sociolingüístic, s'haurien de canviar, i és molt fàcil. Hi ha molta gent que parla en català a Barcelona, a tot arreu. És simplement una qüestió de seleccionar el contingut que t'interessa a tu com a programa, per tindre lògica i coherència. Perquè de contingut en castellà d'aquesta classe ja n'hi ha un fotimer. Si heu de dir, vaig a copiar, quin consell savi li donaríeu vosaltres dues? Bueno, que al final, l'important és aprendre, no? I és que si copies no ho aprens. Aquí hauria de ser si copies. L'accent és ell copia, tu copies, és una paraula plana. Sé que en general he comentat els errors dels entrevistats, però tal com heu pogut comprovar, l'entrevistador també té errors, i en d'altres vídeos podreu observar com el nivell de les persones que participen en aquest programa de TV3, dels joves que hi participen, no és gaire alt. Hi ha algunes persones que tenen més bon nivell, lògicament, i altres que no en tenen tant. Però, en general, diguéssim que no és gaire alt. Per tant, hi ha hagut una decadència del referent lingüístic que abans era TV3 de cara als joves. Si comparem els programes que hi havia abans, com l'anime de One Piece, Bola de Drac, etc., tots aquests doblatges tan bons, amb el contingut que actualment s'ofereix, amb un pressupost molt baix, que jo també entenc que aquests joves són un grup de joves amb molt d'entusiasme i moltes ganes de treballar, que s'han trobat amb l'assessorament i amb uns mitjans molt reduïts. En conclusió, hem perdut unes quantes generacions perquè TV3 i en general els mitjans públics de comunicació de Catalunya no han volgut apostar per la joventut, no han volgut apostar pel jovent, i ara què passa? Que aquest jovent s'ha convertit en una sèrie, en una capa de persones grans, adultes, que només en relacionen el català amb una llengua acadèmica, amb una llengua oficial, amb una llengua que havia la fi avorrida. Perquè abans, sense TV3, hi havia barris de Catalunya que eren completament castellanoparlants, però que quan parlaven de Bola de Drac, que quan jugaven en aquest sentit, els apareixia la llengua catalana i una llengua catalana de qualitat. I avui en dia, actualment, hi ha barris de Catalunya que no perceben el català com a llengua d'oci. Deixem-nos estar d'excuses econòmiques, senyors de TV3, i espavilem-nos, perquè si no, d'aquí uns anys ens adonarem que ja és massa tard. Salut i força al Canut.